És curiós com l'espectador, que està al centre de la temporada i està al centre dels nostres desitjos, tots voldríem saber quins són els somnis de l'espectador, què li agradaria veure, què li faria bé veure, té també un territori especial, un territori que només és per ell, que és on l'espectador es fabrica les eines per ser espectador, per arribar al teatre i profunditzar, entendre una mica més aquella experiència que viurà durant aquella estona. És com si els agradés cada vegada més el joguet, però també els interessés cada vegada més veure el joguet per dintre, veure com està fet. La curiositat de l'espectador de teatre comença a ser molt gran per saber com funcionen els mecanismes del que ell després gaudirà. I per això hem programat 3 lectures dramatitzades, que són el Taller del Jean-Claude Granbert, les tres germanes del Chekhov i la Ronda dels Schnitzler, als quals podrà assistir, farem com els primers assajos de cada una de les obres, el que en teatre se'n diu treball de taula, que es fa amb la companyia, i l'espectador podrà assistir a aquest primer desentrellat del text, com ho fan els actors per obrir aquella porta justa que els portarà cap al camí, que els portarà cap al personatge. Després, les lectures dramatitzades es representaran els caps de setmana i podrà venir tothom que vulgui entrar al teatre. Però hi haurà uns dies dedicats a això, que com si fossin membres més de la companyia puguin seguir aquesta arrencada de com es posa en marxa un text per arribar a fer que sigui teatre.